Avui en dia també consumir de manera responsable pensem que cada vegada és més fàcil, perquè cada vegada et pots informar millor, hi ha més llocs doncs, on saber què hi ha darrere de cada producte. El benefici immediat potser no és tant, però si mires al teu voltant, doncs al final, tal com nosaltres decidim gastar els diners, anem conformant un món, anem conformant una societat al nostre voltant. Els productes que ofereix una banca ètica són similars a una banca convencional. Inclús es pot treballar per internet com pots treballar amb una banca online de la mateixa manera. Intentem moltes vegades amb altres companys que estan dintre del món de l'ecodisseny juntar-nos i fer comandes conjuntes. Jo crec que sempre hi ha el camí, no? Part del món de la sostenibilitat i del món de la moda sostenible i una part, has de tenir una part de creativitat, no? Els recursos hi són, has de buscar la manera de trobar-los.